que avui tenim a l'estudi Antus, i és cantant, compositor i en aquestes dates ens presenta això que esteu escoltant, que és Songs of Crisbes, una fusió de jazz i cançons nadalenques tant de grans estrelles com ara Frank Sinatra, Tony Bennett o Nat King Cole, com de lletres més populars de Catalunya. A més, té concert que podeu veure si tot va bé i sembla que de moment les noves normatives no ho impediran, 23 de desembre a Cerdanyola del Vallès. Antus, bon dia. Molt bon dia. Com estàs? Estic molt bé. Sí? sí. Eh, parlem una mica d'això que estem escoltant, Song for Christmas, tot i que el títol ho diu tot, no? Cançons sí, de Nadal. Sí, exacte. Més clar no podria, no podria ser. Sí. Ningú es pot confondre. Uh mm -huh. -hmm. Eh, explica'm de fet, eh, no és gaire habitual treure discos de Nadal, disc de Nadal avui en dia. Perquè als Estats Units hi ha com molta tradició de que les grans estrelles fan cançons de Nadal. Aquí no tant. Sí, i aquest és un bon motiu doncs, per treure'l, perquè com no es fa tant, mm. doncs fem nosaltres, no? Com se'n va ocórrer, això? Um... Doncs se'n va ocórrer perquè eh, doncs hi havia la possibilitat de eh, participar en diferents festivals, no només en clau, eh, diguem-ne, català, sinó també a fora. De fet, va ser així, doncs vam anar a diferents concerts a Itàlia, vam portar aquest repertori amb el pianista Néstor Jiménez. És un duo, danso, piano i, i veu, i també perquè les cançons de Nadal són molt properes també a les persones que ens Escoltan, Fanno. creen una atmosfera molt especial, re realment regalen aquell caliu no, d'aquestes festes i, per tant, eh, com que la nostra especialitat és fer música, doncs hem fet aquesta fusió no, del que li agrada escoltar la gent però també el que ens agrada fer a nosaltres. El teu últim disc és Calidoscòpic. Correcte. Sí, de 2016, que res tenia a veure amb això que estem escoltant, no? Però no té gens res a veure, <laughs> completament diferent. Què feies fins ara? Uh, doncs, uh, realment, des del 2016 amb el disc calidoscòpic eh, doncs, vam fer gires i vam fer molts concerts eh, en clau també europeu i també en el 2018 vaig publicar eh, diguem, un nou projecte amb el trompeta Polomedes, un tribut, un homenatge al trompeta Chet Baker. Eh, continuem endavant amb les cançons de Nadal, evidentment, però ara el 2021 eh, que espero que sigui un any eh, profitós i i molt positiu per tothom, eh, publicaré el meu nou disc. Doncs el 2021, ja el gener, febrer de dos, del 2021, hauria de sortir el meu disc, que tindrà el nom de Acrobatic Heart. I a més, eh, el disc de, que deien de Calidoscòpic va ser nominat a millor disc de l'any i millor artista revelació, els en de revelació als Premis Enderroc. Correcte. 2017. Tu vas néixer a Sicília, ho dic bé? Correcte, sí. sí. Com arribes fins aquí? com arribo fins aquí... Perquè a uh, més, parles molt bé el català. Moltes gràcies. Uh, doncs arribo fins aquí una miqueta de forma estrambòtica, <laughs> perquè vaig marxar de Sicília molt jove, uh, vaig, arri vaig anar uh, a Irlanda, a Dublín, on vaig estudiar, uh, vaig estudiar música, uh, vaig passar-me quatre anys allà, i després, en un viatge uh, a Catalunya, doncs, uh, vaig veure que hi havia una fusió molt especial uh, a nivell cultural uh, entre Mediterranietat i jazz i per tant vaig decidir de seguir els meus estudis aquí a Catalunya i per tant vaig trobar realment uh, uh, un nou país, una, una, una cultura que d'alguna forma m'ha seduït i que fins i tot doncs, en el seu moment em va portar a parlar català Abans has parlat de Chip Baker eh, el disc en part està aspirat amb, amb clàssics, eh, amb els crooners clàssics, Sinatra, Tony mm -hmm. Bennett Nat King Cole eh, Per què tant de classicisme en aquest cas? Uh, perquè crec que sóc una persona eclèctica i per tant m'agrada molt... Uh, a vegades em sento com a fer coses més clàssiques i per tant en, en algun moment de la meva vida i potser també en el futur doncs faré coses clàssiques però també hi ha un altre vessant és del jazz contemporani i per tant m'agrada també uh, esplaiar-me no?, en aquest uh, terreny i explorar, uh, investigar uh, aprendre, evidentment i per tant uh, crec que em sento molt satisfet en els dos camps perquè, com deia abans, tinc una personalitat més eclèctica i, per tant, m'agrada abraçar més coses. Hi ha molta tradició de jazz a Catalunya? Sí, sí, eh, i efectivament és sorprenent perquè quan eh, mirem quina ha estat la, eh, la història del jazz a Catalunya veiem que va començar precisament quan va començar als Estats Units en els anys 20 als Estats Units sonava el Charleston i efectivament aquí a Catalunya també van arribar artistes directament des de Nova York des d'altres de ciutats de Gira i Barcelona era una de les capitals del jazz com París, com eh, Londres, per tant, sí, la tradició jazzística a Catalunya ha estat sempre present, en altres moments potser durant el franquisme menys, però efectivament eh, és així, tant que avui tenim eh, escoles, tenim eh, acadèmies, tenim eh, sales de concerts que programen aquest tipus de música el 23 de desembre estàs al teatre, recorda-m'ho? Teatre Ateneu, de Ateneu de Cerdanyola del Vallès. A Cerdanyola, Cerdanyola, del Vallès. Has pogut fer gaire concerts? Perquè està la cosa molt complicada, suposo. No. Per tant, aquest serà el concert. Aquest serà el concert. De Finalment Nadal. han, han cancel·lat moltíssims concerts. Teníem concerts per l'octubre, novembre, desembre, per no dir al març i a l'abril, sempre del 2020, però tots cancel·lats. Hem tingut la sort, i suposo que és així per molts artistes, doncs que aquests concerts s'han tornat a programar pel 2020 el 21, per tant això és una molt bona notícia, al que ens falta i això ho vull dir des d'aquesta ràdio, eh, el que ens falta és el públic. El que ens falta és que la gent realment entengui que la cultura està vivint un moment molt dramàtic i ne necessitem les persones que ens escoltin, que ens vegin, que vinguin eh, i que gaudeixin amb nosaltres de, de la nostra feina, que precisament és aquella, de, en aquest cas, de fer música, però també en el camp de la dansa o del, o del teatre o del que sigui, doncs altres arts. No? Per tant, fem aquesta crida a la les persones a uh, uh, consumir cultura, no? Bé, I si no poden anar, almenys que comprin el disc, no? Correcte. <laughs> Ens faràs un petit tast. En tu? Sí. sí a veure, què, no. què vols cantar-nos? Doncs... Ho, ho faràs a capella? Què prefereixes? Sí, ho faré a capella. Sí. Uh, doncs... Uh... Mira, havia pensat de cantar una cançó, es diu I'll be home for Christmas M'encanta Sig Significa seré a casa per Nadal Moltes persones ja sabem que no podem ser a casa per Nadal Hem de fer voluntat també ara per Nadal Així ens ho demanen I també doncs, he escollit aquesta cançó Perquè pre precisament acaba amb una frase molt especial Diu Seré a casa per Nadal Pots comptar amb mi? Si us plau que hi hagi neu i vesc I regals al voltant de l'arbre de Nadal la nit de Nadal em trobarà on llueixen les llums més boniques. Seré a casa per Nadal. Com a, com a mínim, deixeu-me que hi sigui amb el meu desig. Perquè doncs... tu tens família a Sicília, suposo. Sí, no? tinc família a Sicília i, per tant, uh, uh, evidentment jo no, no hi podré ser, però crec que és una situació que vivim també persones que viuen a Badalona doncs, que no poden a casa de familiars o a tota Catalunya. No? Per tant, aquesta cançó. I fa així... i'll be home for christmas. you can plan on me. please have snow and mistletoe and presents by the tree. Christmas Eve will find me where the love light gleams. I'll be home for Christmas if only, if only. Dreams. Dreams. Doncs I així sonant tus a capella, imagineu-vos amb música. Moltes gràcies, Antus. El, Antus. el dia 23 de desembre al Teatre Ateneu de Sardanyola del Vallès estaràs. Si algú vol comprar entrades, òbviament pot, no? Correcte. A través sí. de la web, suposo, del Teatre de... Correcte. Ateneu Correcte. o a través de la teva plena web tindrà tota la informació. Antus, moltes gràcies per moltes venir gràcies fins aquí. I que vagi molt bé. Molta sort i feliç Nadal. Moltes gràcies. Ja, I a vosaltres. Bon dia. Bon dia.